o bé si té la intenció d'intervenir a favor dels dos companys que tenim imputats. Hi ha un altre que sembla que han detingut avui. Aquesta seria la nostra pregunta. D'acord, moltes gràcies. Per tant, ja m'ha de prendre la paraula el senyor Francesc, que és el cap. D'acord. Bé, aquesta pregunta, en primer lloc, jo crec que la nostra obligació és garantir l'ordre públic. La Guàrdia Urbana, en aquest cas, la Guàrdia Urbana, en aquest cas, no va actuar amb iniciativa pròpia, d'alguna manera. Va actuar com a un element reactiu. En qualsevol cas, la Guàrdia Urbana, igual que avui ens acompanya, feia tasques dissuasòries i de seguretat de l'espai, de l'entorn, del perímetre de la seva districte de la Plaça. Per uns coneixements que tinc jo, i ara veig que no m'acompanya el intendent de la Guàrdia Urbana. Està fora, eh? Hi ha un també de fora. Sí. Millor que vinguin. Millor que vinguin. Si tu no ho saps, que ho expliqui, eh? Dic jo, els demano una mica de silenci si ell contesta... No, és que diu que no ho sap massa. També vol respondre vostè l'actuació que es va haver de fer una rol d'una agressió a la Guàrdia Urbana? Agressió no va haver. No, agressió no, això no. No, permet. Perdó. Permet, gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. La intervenció va produir arran d'unes activitats que van produir danys a la comunitat privada i a l'hora de fer la identificació va haver una resistència per part de la persona que s'ha identificat i s'ho va provocar a la comissió. No li puc dir res. És un tema que està en judici i el jutge ha anat de tornar a la fia. Això es va fer necessari carregar amb porres extensibles per tot el carrer de l'Ajuntament. Pregunta. Gràcies per la resposta en relació amb l'atenció d'aquesta persona. Insisteixo, la nostra obligació és preservar l'ordre públic, garantir la seguretat de les persones, també determinats espais. Per tant, m'acordo a la resposta que donava el nostre intendent. Sí, però perdona, allà en la pregunta hi ha una qüestió, que ja ho deixa bastant clar, el tema de quines circumstàncies es reproduï. Vull dir, no hi ha cap mena de raó en això que s'està dient, perquè aquí està ple de gent que hi eren present i la gent se n'anava cap a casa en aquell moment. Per tant, ni hi ha hagut agressió de cap mena, ni hi ha hagut cap cosa, va ser un piquet del més tranquil·let del món. Llavors, no entenem a què ve aquestes càrregues policials que detinguin als nostres veïns i veïns, gent compromesa amb la vida associativa d'aquest barri, de molts anys, molts d'ells i d'altres des que van començar pràcticament amb la pipa a la boca, i llavors no entenem aquestes reaccions i entenem que ha d'haver una responsabilitat, que suposo que no serà de l'intendent, perquè no és càrrec polític. Llavors, qui dona aquestes ordres? En funció de quin criteri? Insisteixo. Preservar l'ordre públic... Però si l'ordre públic està preservat, si no passava res. Preservar el mobiliari públic, preservar principalment la veritat dels fets privats. Aquesta és la resposta. Pregunta-li què ha passat avui, que han portat tanta gent aquí al carrer. En el cas, passaria a la següent intervenció, la senyora Montes. Encara queda sense respondre. Jo voldria dir que aquesta resposta és quan s'ha acabat la manifestació, amb la qual cosa, quan ens anem cap a casa a l'hora de dinar, ningú està fent res, que és simplement caminar. I si en aquell moment és quan es produeix la detenció, on està el desacat a l'ordre públic? Em sembla que això només té un nom i és aquest. S'entén, no? I així ho pensem tots. Creiem que aquesta responsabilitat és tomacar a la gent de Sant Andreu quan se n'anaven cap a casa a dinar, és vostra, senyor. Respondi, sisplau, a les preguntes. Que això va ser vergonyós, No canvis de tema, sisplau. Respon a les preguntes que t'hem fet. Són tres preguntes que t'hem fet. Sí, sisplau, Vull dir, hem entrat en pau i tranquil·litat tots, Que aquí sí que heu portat una colla de senyors uniformats amb porres i pistoles. Nosaltres portàvem cassoles